Hola, jo soc la Maia. Jo soc la Mariana Jaume. I jo soc la Laura Lladrat. I som aquí a les residències d'Eima, gràcies a l'Estat Principal de Palma, fent un projecte que se diu NUS. Estem aquí 2 setmanes desenvolupant aquest projecte en el seu estat més inicial. Estem treballant des del cos, tot l'entrellaçament, diguéssim, que un NUS pot generar, la relació entre nosaltres, la relació d'intimitat, de confiança. I res, tenim moltes ganes de seguir desenvolupant-nos. Sí, després, gràcies també a Eima i al teatre, m'anam a l'Animal a l'esquena, a Celrà, 2 setmanes més. I també tenim una assistència dramatúrgica de Natàlia Menéndez, que la tindrem aquí a Eima. I ens estem encaminant a poc. El 14 de febrer estrenarem a la sala petita del Teatre Principal de Palma. Per tant, esteu ja tots superconvidats a reservar-vos la data i venir. Tenim moltes residències d'aquí fins al febrer i l'intenció serà crear una peça llarga, de 70 minuts. Som 3 intèrprets i a part tenim un equip artístic meravellós que ens acompanya i supercontentes amb això, amb aquesta nova iniciativa.